La Unió Esportiva Fontcoberta va posar fi a una mala dinàmica de 5 jornades sense guanyar amb una golejada contundent contra el CUE del grup 18 de tercera catalana. Els quatriberrats no van desaprofitar la visita d'un Hostoles que encara no coneix la victòria des que es va reprendre la competició per derrotar-lo per 5-1 al Manel Alemany. Per trobar l'última victòria dels del Pla de l'Estany ens hem de remuntar fins al 17 d'abril passat, quan van vèncer el Sant Privat a casa per 2-1. Des de llavors el Fontcoberta havia encadenat 3 empats i 2 derrotes que l'havien allunyat de les posicions capdavanteres. Més enllà de la classificació i de les possibilitats de tornar-se a acostar als llocs de privilegi, l'equip Fontcobertí esperava el duel contra el CUE amb l'objectiu de sumar un triomf clar que li permetés recuperar les bones sensacions. L'Hostoles es presentava al Miquel Alemany amb un sol triomf en 13 jornades, que a més havia aconseguit la tardor passada abans que s'aturés la competició. Des de la represa de la Lliga, els garrotxins duien 3 empats i 8 derrotes. Malgrat la diferència entre un conjunt i l'altre, la veritat és que al Fontcoberta li va costar més del que es podia preveure traslladar la seva teòrica superioritat damunt la gespa i especialment al marcador. El treball defensiu dels visitants va ser efectiu fins al llindar del descans, quan els locals van poder obrir la llauna i a més ho van fer amb 2 gols gairebé seguits. Adrià Rodríguez primer i Madiu 2 minuts més tard situaven un 2-0 que planava el camí de la victòria per als locals. El Fontcoberta, però, no va aixecar el peu de l'accelerador i a la segona meitat va completar la golejada. Al minut 55, Eduard Rodríguez anotava el tercer i ja en els darrers 20 minuts, Fabià i Hipólito arrodonien la maneta. Camara va fer el gol de l'honor dels visitants a 10 minuts pel final. A manca de 4 jornades per acabar, la Unió Girona és líder amb 29 punts, 2 més que el Sant Privat, que és segon, i 4 més que el Fornells, que ocupa la tercera posició. El Fontcoberta arriba als 22 punts i ara és 6è, mentre l'altre conjunt de la comarca, l'Atlètic Club Banyoles, és 13è amb 12 punts. Aquest dissabte els banyolins rebran el Sant Privat i el Fontcoberta visitarà les Planes.